Les eleccions del 28 d'abril seran les primeres en què les persones amb discapacitat intel·lectual podran exercir el seu dret a vot. A Catalunya, en concret, es calcula que podran votar 11.300 persones, 100.000 a tot l'Estat. Aquest canvi arriba després que es va reformar a l'octubre la llei del règim electoral. Així es va permetre a les persones amb discapacitat recuperar el dret a vot perdut per anteriors decisions judicials. Avui, les entitats agrupades a DINCAT, la federació que aplega 300 entitats socials que actuen en aquest àmbit, s'han reunit a Barcelona. Han deixat clar que el vot de les persones amb discapacitat intel·lectual també compta i han exigit més oportunitats. Avui era una urna simbòlica i els vots eren, de fet, reivindicacions dirigides a tota la classe política. Però el 28 d'abril sí que podran votar de debò. Un dret llargament esperat. Es la primera vez y tengo muchas ganas de votar, muchas ganas. Nosaltres, tenint la discapacitat que tenim, també necessitem votar com els altres. La igualtat és justament una de les exigències més sentides avui en aquest acte reivindicatiu. Igualtat, visibilitat i més participació. Participar de forma activa en la vida pública del nostre país no ha de ser una porta tancada a les persones amb discapacitat intel·lectual. Ara que són electors potencials, també volen exigir als partits polítics apostes clares en els seus programes electorals per garantir als discapacitats intel·lectuals el seu dret a l'habitatge, l'educació, el lleure i el treball. Los gobiernos no ha visto, no se ha hablado de nosotros. No ha hablado nadie de nosotros hasta ahora. Se aprovechan cuando hay campaña, prometen mucho, pero luego se olvidan. Que facin fàcil que les persones puguin votar i que entenguin el que ens oferiran. Programes electorals amb lectura fàcil i mítings a les campanyes on s'expliqui d'una manera accessible el que faran. Avui han cridat ben fort que tenen veu, que tenen vot, però que no en tenen prou. Volem oportunitats! Fantàstic!